Patronatge i tall. Punt tàctil. Taula de tall amb corró de suport del teixit. La peça de roba moltes vegades no surt acabada directament del teler. Caldrà, doncs, tallar el teixit donant forma a les diferents parts que compondran la peça de vestir. Per fer el patró s'utilitzen unes mides i formes estandarditzades. Abans de tallar el teixit, s'estira sobre un taulell allargat tot formant capes, una sobre altra. Amb l'ajuda dels patrons, es ressegueix amb guix la forma que caldrà retallar. Un cop dibuixades les formes, caldrà tallar-les. Les parts tallades s'agrupen i s'identifiquen per al posterior acoblament de les parts. Les tisores van ser la primera eina eficaç. Calia fer molta força i no era estrany veure com les talladores tenien les mans deformades. Durant la segona meitat del segle XX, la serra circular va facilitar aquesta feina. Toqueu el fixador de ferro i el patró d'una calça de la talla 1 sobre l'estesa de teixit a punt per tallar.